terra negra i el foc de l'infern. Pel poder que em donen els 4 elements, invoque les ànimes a fer-se presents. Per la lluna plena i pel sol ponent, per la terra negra i el foc de l'infern, pel poder que em donen els 4 elements, invoque les ànimes a fer-se presents. Res. No passa res. Ja puc invocar-los pel foc de l'infern o pels cavallers de la fira, que igual es té. Ai, jo així desfer-me la gola i ets a la seua. Gira avui la casa fet un desastre. Ai, si ma mare alçarà el cap. Tornaria a morir-se de la vergonya, pobreta meva. Ella que tenia prou fet de cara els dits per invocar l'esperit que li donava la gana. Ai, senyor, que anava a dir-li que tindria una filla com jo, tan inútil per a aquestes coses. Una filla que no connecta ni més enllà, per més que ho intente. Clar que la culpa és meua. Casar-se en un funcionari d'Hisenda no sé el que esperava. Sí, pobre home, la més trist que un socavall de tercera. Vinga, va. Tenta una vegada més, criatura. Concentració. Per la lluna plena i pel sol ponent, per la terra negra i el foc de l'infern, pel poder que em donen els 4 elements, invoque les ànimes a fer-se presents. El marquès de Palomar als seus peus. Vinga, presenteu-vos. Una altra volta. Sí. Ramonet, senyora. Núria, senyora Mediu, vostè dirà. No passa res. Quina dona més rara. Es passa el dia cridant-nos i després quan estem davant no es fa ni cas. A mi ja em té una mica fart, la veritat. Tot el dia del mes enllà, el mes així per a res. No t'enfades, home. Què ha de fer la pobra si no ens veiem? Deixarà de cridar, no remei. Però què no veus que s'han rocinat? Fes el favor de posar-te en la seva pipa en un moment, caram. Sí, dona, això em faltava. Que sàpigues que sóc un fantasma decent. No m'he ficat mai en la pell de ningú. I menys encara d'una dona. Això seria una falta de respecte imperdonable. Mira, i sa finor no me l'esperava. Ja n'hi ha prou. Com no me bien prou de l'assistenta de l'agència, la merda em trau la ballada. Mira, em faré un té. Me faria un cafè, la veritat. Però tot siga per mantenir el personatge. Ja ho dia ma mare, ja, que moltes mèdiums s'havien perdut la clientela per no cuidar els detalls. Els detalls són fonamentals. I una mèdium con cal no pot prendre cafè. No, senyor. Això és una vulgaritat. Té perfumat en menta i gràcies. Té nassos la cosa, I se'n va? Que dice que se'n vaig. Esta dona m'ataca els nervis. A tu tot t'ataca els nervis. Quina vida més difícil portes. Quina mort, voldràs dir? Què vols, que siga com tu, que tot ho trobes sempre bé? No tot ho trobes sempre bé, que ho sàpies. Oh, no? Jo pensava que sí. Com sempre fas tan bona cara. Doncs no. A mi hi ha coses que em molesten i que no m'agraden. I que m'ataquen els nervis, com diu Ramonet. Que per cert, que ja té una edat per a dir-se el Ramon. Ramon! Sí, dona, i què més? I la cançó a fer punyetes. Quina cançó? Com que quina cançó, criatura? Ramonet, si vas a l'hort, porta figue, Ramonet, si vas a l'hort,
porta figues i amb verco de pinyol d'alt. I ese Ramonet? Va, no m'ho puc creure, va. I per què no? No ho sé, perquè pensava que el Ramonet ese no existia. Que no existia. I d'on pensaves que havia llegit la cançó? No que sé, de la imaginació del poble. La imaginació del poble. Con su poble tiquera, tanta imaginació. Escolta, que vostè siga noble no li dona la dret a insultar al poble. Serà que no n'hi cinc cançons de la imaginació de la gent? Ah, sí? Quin és? Jo què sé. El tío Pep, per exemple. Oh. Amparito, la filla del mestre. El tío Pep diu, com si no estigueren fas de veure-lo passar amunt i avall pel més enllà a la tartana i el burro. I Amparito diu, com si no la coneguérem a la filla del mestre. Com si un cul comitja que l'ha pogut eixir de la imaginació d'algú, Ramonet, que t'embales. No és cosa de parlar amb una senyoreta. Sí, si jo no m'espante de res. Vols dir que ha anat a l'Amparito encara va pel més enllà menjant el culet? Paraula que sí. I és d'agrair, veritat que sí, senyor Marquès? No diré que no, que la eternitat és molt llarga. Escolti, i la seua? Quina és la seua cançó? No, ell no en té cap. Ah, no! Quina llàstima! Per què? Tu tampoc tens cançó, no? No, però jo és que sóc moderna. No en tinc, no. Ja seria hora, Perquè ara resulta que un llaurador i la filla d'un mestre tenen cançó. I jo, el marquès de Palomar, no en tinc cap. Això ja de... No s'ho prenga vostè així, home. Això són coses que passen. Visites? Calleu, que corna. Ja podria ella sentir-nos. Tu també tens raó. Ai, mare meva, que ja estan així, jo estic encara boja. Un moment, per favor, un moment. Si és que hauria d'haver aplaçat les visites perquè tinc la casa feta una porcatella. Mira, que si és per això que no venen els esperits per més que escriten. Clar, que havia de voler canviar el mes i ja per una porcatella. Mare meua, esta està pitjor dels nervis que tu, que ja has dit. Molt graciosa. Comporteu-vos, caram. A veure si avui tenim sort i aclarim que vol esta dona de nosaltres. Els adivina, caram! No em dóna la gana. Però què dius, tros de soca? Que per a la faena que hem de fer igual t'estan drets que escarxofats. Mira, no m'ho puc creure. Passen, per favor. Amb tota confiança, com si estiguin a la casa. No serà fàcil. La nostra casa, com dir-ho, és una mica diferent. Per favor, prenguem cadira. La marquesa de Palomar, ja em digué Candela que vindria. Candela és molt amiga meua. Ella em va recomanar que vinguera. És la meua millor clienta. I el Xavi Caballeres... Borja Mari, el meu fill. Borja Mari! Li diuen Borja Mari! Més pico i reventa! No digues barbaritats. No se'n digues la meva família. Serà de la seva família, Marquès, però mire-lo, és més coll que una all. Però, per favor, prenguem cadira. Mire, sé que no pots dir-te Borja Mari i ser normal. A tu també et fa gràcia. No, a mi ni un brit. Ramonet! Ai, què li passa? S'ha punxat. Que tens fill? No ho sé, he sentit una matxilada pel bescoll. Una mà, exagerat. Això voldria que el tocara al momento que fora la magela. No es nota que eres moderna. Caram. I de què t'estranyes, fill? En casa d'una medium.
ho sabem. No tenim ni idea. Però vostè invoque. Invoque els esperits. Que ell sabrà qui ha de vindre. Però què diu? Invocar el sí, sense més ni més. Sense saber a qui, no. Això no pot ser. Quina barra! Tindrà valor. Déu, collons! Clar que pot ser, dona. Invoque d'una vegada. Molt bé, jo invoque i ja veurem el que passa. Com deia ma mare, que vinga lo que de vulga, però que no vinguin els francesos. Per la lluna plena i pel sol ponent, per la terra negra i el foc de l'infern, el poder que em donen els 4 elements, invoque les ànimes a fer-se presents. Què és això? Ni idea. A saber a què haurà invocat en esta dona. Li tinc més por que una pedregà. Pel soroll, igual és el tio Pepe, la tartana i tot. Que venen o no venen? Sí, ja estan així. Un home. Veig un home. Un noble cavaller. Ai, que la dit! Això voldria ella. Un home? I com és? Un home? Un home normal? Un home normal? Sí que estem bé. No sé. Potser siga el seu marit. El meu marit? Si ese desvergonyí s'anima a treure el cap per ací, li trenque! Dona, no siga vostè així. No és el seu marit, no? És un cavaller antic. Ai, que sí que l'ha vist! Què no? I una xica. Què? 2 de 3. Caram! Una xica? I com és? No sé, no... No acabe de veure l'enredat. Boira. Hi ha massa boira. I això no serà que la bola està bruta? No! Això és que vostès no compten res d'així, no hi ha manera. En això té raó, que no es pot anar invocant així a la gula. Esperava més de vostè, la veritat. Mare, No te'n vagis. No se'n vaig, marquesa. Mire, això no és res que no puc arreglar-se nunca en usted. Amb menta. Usted una conversa relaxada i ja veurà vostè. Mire, considere que el desig ja és molt gran i està ple de gent. És normal que encarga alguna pista. Un té amb menta així ja serà un té amb pols. Per favor, senyora marquesa, no es pensa vostè que... És que la Chelsea no m'havia d'encarregar l'assistenta. Miren, hacia el cantó hi ha una pastisseria magnífica, sense un bri de pols. Em permet que els convida a berenar. digues que sí, mare. Està. Ai, anem. Així vestida? No serà veritat. La meua família. No me m'havia imaginat mai trobar-me-la així. L'actual marquesa de Palomar i el seu fill. Ella és magnífica, de veritat. Té el nas aristocràtic de la família. Com es nota, la sang blava. Si vostè ho diu, I ara què fem? Espera que torni. Si és que tornen. clar que tornaran, home. Esta dona, com a mèdium, és un espalt, però a romancera no la guanya ningú. Sí, i mentre que ella romanceja i berena, nosaltres així a esperar. Quina mania s'ha agarrat, caram, serà que no tens temps per davant. Déu, heu sentit això? Hola. Senyorita, De què va vestit? Una ballarina, que bonica. Moltes gràcies. a què devem l'honor de la seva visita, senyoreta? Que bon saber què fas així, filla. És que com és el marquès de Palomar? Parla sempre molt florit. Ah, és que... Què? Arranca o no arranca? És que no, sé. Jo estava tranquil·lament pel més enllà i de
una casa molt divertida, filla, per això has de patir. És millor que anar al circ. En casa d'una mèdium que t'ha cridat. A mi? I per què? Això no ho sap ni ella. Escolta, no has vingut sola, veritat? Clar que no. Com ha d'anar a soles una xiqueta bambant entre el més enllà i el més ací? Has vingut de les iaios, Perla? Amb els iaios? Què va? He vingut amb unes xiques que no conec de res, la veritat. I eixos cols? Elles que es tropecen amb tot. Rita! Rita, criatura! On t'has ficat? Rita, vols parar? Parar de què? De correr, redimonís, que tu vas a la tegua i jo vaig pegar-me cos per tot i arreu. No t'he assenyalat que estic. Au, sabes que eres llambosa, filla, i pensar que aguantar-te tota l'eternitat? Per la xiqueta no has de patir, que està sent nosaltres. Mira, Dolors, són la Metxent. Ai, ja ho veig, ja. Bona vesprada. Qui són, Agusties? Com he de saber qui són, Dolors, si hem entrat a la vegada? Per si no te'n recordes, que tot ho fem a la vegada. Disculpen vostès, però esta germana meva m'ha els nervis. Mira, Ramonet, encara faré bona lliga. En angústies i dolors, moltes gràcies, dona. Senyoretes, per favor, anem a presentar-nos formalment que és com s'han de fer les coses. Ella és Núria. Ell, Ramonet. A Rita ja la coneixen perquè sé. I el marquès de Palomar sempre als seus peus. Marquès, Dolors! De Palomar, Agusties! Quina alegria! Quina felicitat! M'estan tornant carabassa. Elles són així. Iaio! Iaie! Oh! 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 L'assistenta, per fi. Au, sabes que s'ha fet esperar. Estic perdent la nit de l'alegria. Passi, va per ací. Gràcies. Feia temps que m'esperava, veritat. Ja ho crec, ja pot dir-ho molt de temps. L'agència em digué que tardaria vostè uns dies, però no m'avisà que tardaria una eternitat. És que el temps és relatiu. Com diu? No res, dia vostè que l'agència no l'havia avisat. Exacte. D'haver sabut que tardaria vostè tant, hauria pres alguna mesura. Ai, de dalt a baix o de dreta a esquerra. Com diu? Que si hauria pres la mesura de dalt a baix o de dreta a esquerra. Què? Ai, no res, dona, que comenci ara mateix i ja està. No veu que vinc preparada per a no perdre un minut? Ja ho veig, ja. És que estava treballant per alguna casa de veïnat. Ah, això mateix. Ai, en quina? Ah, una de tantes. I què? Comença per ací, veritat, que faltava. No, per ací no, que estic a punt de rebre una visita. Senyora, una visita, i si com està tot? Ai, per l'amor de Déu, si encara té vostè si l'escapar de la platja i esperem de sempre. No tinc ja de remei. No es pense vostè que a mi m'agrada fer les coses així de qualsevol manera. Però com no sabia quan havia de tardar vostè, no podia deixar la gent en blanc. La gent que necessita no pot esperar així indefinidament. Tenen els seus motius, les seves angoixes. Perquè vostè ja sap a què em dedica, veritat? No, en la gent se'm digueren que no té cap problema en aquestes coses. Vull dir que no li fa por tot això dels espirits i de l'altre món. I sobretot que és discreta. Comprendrà vostè que no es pot divulgar el nom dels clients i molt menys els seus assumptes personals. Discreta com una tomba, li ho asseguro. Per això no ha de patir. I encara no ha nascut l'esperit que em faça por. Com dia mon pare, els vius són els que han d'espantar-nos. Sí. I bé, per on vol vostè que comenci? Mentre no siga per ací que no vull
com està la casa, ja ho triaré. Ai, no vull ni pensar-ho. Mire, ahí en la cuina trobarà tot el que necessite. O això crec, perquè no acabe de controlar tota la varietat de productes de neteja que veig als supermercats. Ni vostè ni ningú, Però tranquil·la que m'apanyarem el que tinga. Bé, anem. Anem allà, quasi estem. Ai! Un moment. Un moment, per favor. Va. Ai! Mare, a mi em sembla que aquesta dona no està bé de l'alto mando. Pasen, per favor, per així. Hola. Bon dia. El senyor Poquet, veritat. I el seu fill, Cat. Gat, No, cap de Catulet. Catulet. Ai, per Càtul, senyora. Ja està, aquí poeta Roma. Si creu vostè que li tinc alguna retirada. La veritat és que no, Però prenen la vida, per favor. Quina canya de casa. Bé, doncs te diran. Bé, nosaltres venim A-E-I-O-U. Mare, per favor, no sigues bleda. Cat, per favor de comportar-te. Perdó, és que... No, tranquil, no tinc pres. No, dona, no. Si li diu això estem perduts, a això li faltava que l'animen a prendre les coses en calma. Jo li ho aclariré. Estem ací perquè volem parlar amb ma mare. Bé, ell vol parlar amb ma mare. Perquè si li dic la veritat, jo no hi crec ninguna paraula de tota aquesta història. Però ell sí, i m'ha sabut mal intentar-ho. Pobre, i fa poc que t'has quedat sense mare. No sabria què dir-li, el temps és relatiu. Mira, això dic jo. Ten xiquet sí que sap. La meva Núria falta fa 7 anys, senyora. 7 anys. I és la primera vegada que intento parlar amb ella. Sí, no és que no me va faltar, No vaig a pensar-se que... Però fa que ens apanyàvem. Però ara és que... Ara no ens posem d'acord ni a tirs. Som el blanc i el negre, el dia i la nit, la sal i el sucre. Per això volem parlar amb ma mare. Necessitem una mica d'innocència. Molt bé, anem allà. Per la lluna plena i pel sol ponent, per la terra negra i el foc de l'infern, el poder que em donen els 4 elements invoque les ànimes a fer-se presents. La veig. Sí, la veig. Sí? Com està? Com està la meva Núria? Molt bé. Està molt bé. I molt contenta de que s'hagin decidit a parlar amb ella després de tants anys. Dona, si no dius entra... I què pensa del nostre problema, diguem-ne, de convivència? Fill meu, Catulet meu, Recollins pandereta. escolta les raons de ton pare. Escolta els seus motius. Pensa per què diu les coses. Pensa, Catulet, pensa. Ja està? Sí, Doncs sí que s'ha tret de dubtes. I a mi? No em diu res a mi? i tu, marit meu, Què escolta? tu escolta les raons del teu fill. Escolta els seus motius. Pensa que és jove, que necessita temps i espai. Pensa. Cansada. Ja està? Se n'ha anat. Sembla que tenia molta pressa en tornar al més enllà. Una llàstima. Ho veus, pare? Ho veus que no tenia trellat vindre? No digues
Calla, fill, ho fas tot molt complicat. Què vols dir que l'amor ja tornarà a parlar-nos? Ja ho sé. I a poc de paciència aconseguiran que els diga allò que volen. En passar-se i bona cartera serà perquè a 30 euros la visita. Quan pot tornar a visitar la senyora? Vale. Demà mateix. Molt bé. Gràcies. Fins demà. Fins demà, jo s'acompanya. Fins demà, quina creu. Pobre home. No llàstima, perquè el cas és que te pinta de bona persona. Ai, ja ho saps, que té merda, sona m'estranya que esta dona no veig a tercer motiu. Deixa-la, no la toque. Senyora, solo no torna a fer que quasi m'agarro un terreny, Només estava netejant una mica perquè puga vostè veure alguna cosa. Perdone, ha sigut una reacció voluntària. És que té un valor sentimental enorme per a mi. I la de ma mare. Ai, que sa mare també era Meliu. Ai, quina família més distreta. Ma mare era bona, molt bona. No se li resistia cap decisió en el més enllà. Parlava amb els esperits, els veia. Els seus poders eren extraordinaris. Jo faig només el que puc. Ah, però qui fa el que pot no està obligat a més. Això dic el sí. Tot i això, jo em sento obligada a fer el que faig. Neteja-la, però amb tota la cura del món, Molt bé, senyora. Mire, jo vaig avisar-me que un moment perquè tinc un mal de cap que no puc en la meva ànima. Tranquil·la, intentaré no armar soroll i deixar-la descansar. Gràcies. Ramonet, si vas a l'or, porta fira, Ramonet, si vas a l'or, porta fira, Albertos, porrocopom. Ya era hora que me cesaren ya. No había visto més porquería en ma vida. Ni jo. Com es nota que són vostès de casa bona? No, jo no soc de Casabona. I tampoc havia vist mai una cosa així. Ui, perquè no ho vist ma casa. Abans, quan vivia, la tenia sempre neta com una patena, com un espill. Però ara, ai, ara entre el pare i el fill no s'ho trauen dels dits. No? Qui riu? ¿S'ha sentit? Jo crec que sí. Ah! És de veres que els esperits necessiten el seu temps. Prendre confiança. S'ha sentit, veritat? Sí, per fi trobem algú que pot sentir-nos. Teniu raó, és una casa molt divertida. Sí, un festival. Oh, perdoneu. Si voleu prendre cadira, Ja ens agradaria, iaio. Ens agradaria moltíssim, iaio, però no es val qualsevol cadira. Però no patis, que tenim costum de quedar-nos dretes. Veges, a la força us mengem bledes. que no me fas la idea que sou les meues netes. Teniu el nas aristocràtic de la família. Sí. Quines coses passen. Mira que estar tants anys en el més enllà sense coincidir i vindre a trobar-nos així, a esta casa. Ja és casualitat? Però què ha de ser casualitat, home? Ah, no? No. No. Jo també pense que no és casualitat. Les meues netes i jo
estem així només per un motiu. Perquè la marquesa de Palomar necessita alguna cosa de nosaltres. I la família està per ajudar-se. Ben dit, iaio. Molt ben dit, Lleiet. Pero yo no soy familia Cebollas y Steve. A mí también toca ayudarlos. Tan a gusto me estaría yo al meu hort entre Figueres i Albert Coquers. Sobretot ara que desde que estic al més enllà no se'm xega la collita ni me la pot la pedra. Calla, tros de pudor. Tu estàs així per mi? On s'ha vist un cavaller sense un criat? Ei, pare vostè la burra, amic. Que jo li duc figues i albercocs com vostè vulga, però d'això a ser el seu criat va un món. Qüestió de nom, Ramonet. Només és qüestió de nom. Mire, senyor Marquès, l'entenc com si em parlara en xino, entre poc i res, però té igual. El cas és que crec que esta dona no sap per on va. Tens raó, Ramonet. Ei, que no t'estranya tant que et doni la raó, home, que alguna vegada han de guanyar els indis. Està clar que esta dona no sap per on va, però el cas és que té poders. Que no els controle ja és una altra cosa. Tots estem així per alguna raó. Nosaltres sí. Però i tu? I la xiqueta? No sembla que tingueu molt a veure amb el marquesa de Palomar, la veritat. No, jo sóc una dona normal i corrent del segle XX. I Rita... Jo soc del 21, és moderno i possible. I eres aristòcrata? No, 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 soc ballarina. I què et passa, criatura? Morires a l'escenari mentre ballaves? És que no he ballat mai en públic, és que no tinc molta tassa, sabeu? I per què vas vestit així? Perquè em feia il·lusió. Un dia, a l'orfenat, em disfressaren de ballarina per a una festa. Em va agradar tant el vestit que es va dir que si em moria, volia que em soterraren vestida de ballarina. I mira si són bonicos que m'han fet cas. A l'orfenat, filla? No tens família? No, Ai, pobra. I no els has trobat encara més enllà? ni rastre. Ja jo tinc en compte que el més enllà és molt gran. Mira si nosaltres ens agrada per trobar-nos. Saps? Jo tinc una criatura com tu així en la terra. Li diuen Cat. Gat? No, Cat. De Catu. Ja sabeu, el poeta romà. Però ell està viu i s'ha fet gran i ja no em necessita. I jo puc cuidar de tu en el més enllà, si tu vols, fins que aparega la teva família. Clar que sí! Ai, que bonica! Vine. Que tendra. Atents, que ve algú. On està la cuina, cavallers? Dies em costarà treure la llum. A Usanes m'he trobat coses rares agranant el pis, però els peus també m'han cansat mai de la vida. Robes fines, bona planta. Està clar que no és un qualsevol. Bon dia, cavaller. Em veu? Em veu? Una mica boirós, però sí. I els altres també, per més que intenten fondre's amb el mobiliari. Ens veu dolors, ens veu angústies. Caram, angústies i dolors. Oh, ja ho veig, ja. El part hagués de ser una cosa de no dir. Senyora, per favor, no és moment de parlar de banalitats. Banalitat, diu. Com es nota que vostè no ha parit mai. Núria, per favor. Ui, mira, Núria. Ei. Ai, no s'assembla A qui no m'assemble? a la criatura. Ah, no és filla meua. És que la pobra va bambant entre el més enllà i el més així i estem cuidant-la una mica, entre tots. No em referia a esta criatura, sinó a l'altra, tot i que dir-li criatura potser és una mica exagerat. A quina altra criatura? A Cat. Cat! Cat ha estat així, el meu gat? El seu gat ha estat així. Però està viu o està mort? Ah, viu com una centella. Ai, mare meua! Però sí, ja sabem què fas així. Ai, que ha estat així, no l'ha vist! Ei, tranquil·la, que tornaran. Tornaran? No ha vingut ella soles? No, ha vingut amb el seu home, que també està viu. Viu com una centella? Home,
això són filles d'un altre panell, més que una centella és un mist un mist. Per ser com diuen. Com? Valentí? Podeu creure que no m'eixia? La veritat és que quasi no me'n recorde d'ell. Ai, Quines coses? és una llàstima, perquè és boniquet. Senyora, per favor, parlem de coses serioses. No sé si vostè s'haurà donat compte que esta mèdium no va per molt bon camí. Oh, quina manera més fina de dir-ho. Lo que li passa és que no està bé de l'alto mando. No és de veres això. No és cert. És una bona persona. Una dona encantadora que només vol aconseguir que els demés s'ajunten i contacten amb els seus difunts. Ella és la mare. No és culpa d'ella si no aconseguís controlar els seus poders. Ai, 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 que així comença a fer olor de socarrim. Molt bé, com vostè vulga. I què vol de mi? Que li ajudi una mica. I de pas, que ens ajuda a nosaltres. A vostès? A què? A tornar al més enllà, a què si no? És que ella ens convoca amb molt bona voluntat. Però després, quan ens té davant, ni sap què fer amb nosaltres, ni ens envia a tornar al més enllà. I en trobem a faltar, la veritat. Un món sense sobresalts. Un món on no es xelen les collites. Sense mobles amb qui tropeçar-se. Amb cadires de la nostra mida. On balla també, que sempre la Paulova. Ai, està bé. I què puc fer? Això és el problema. Que no ho sabem. Pues ho fem bé. Bona vesprada. Ai, bona sina, senyora. Què? Li ha passat el mal de cap? Ai, una de tot no crega, No sé què em passa darrerament, que sempre tinc el cap emboirat. És com una espècie de migrana. Una cosa d'allà més antiparat. Senyora, com no ha de tindre el cap emboirat amb tant d'esperit rondant per la casa? Què diu? Ai, mire, esperes que em prenga carta. Senyora, Senyora, sap vostè per què l'agència la va fer esperar tant? Perquè jo estava ocupada en unes altres feines. I sap vostè per què no li enviaren mentrestant un altre assistent a qualsevol? Perquè jo ja he treballat per altres mèdiums. De veres? Per a quines? No diga res. El secret professional ha d'estar per damunt de la curiositat. Per humana que sí. Molt ben dit, senyora. No necessita saber els seus noms, però sí saber que no és l'únic en patir d'este mal. He conegut moltes mèdiums amb el cap emboirat, li ho assegure. Ui, i tant de veres. Les ha d'assegurar, O és que em vol dir que les mèdiums estem condenades a viure en el cap de grany? No, dona, no. Tot té remei. I en este cas no és difícil. Ai, mare, serà de veres tan de sols. I diga, què hauria de fer per apurar-me? Senyora, a que vostè quan acaba una sessió no envia els esperits de tornada al més enllà. I a qui he d'enviar, si per així no apareix ningú? Si per més que em deixi la bola cridant-los i tornant-los... Així, ni es mou un moble, ni cau un quart de terra, ni s'apaga una llum, és desesperant. Senyora, això no ho sabem mai amb certesa. Qui ha dit que tots els esperits hagin de ser sorollosos i maleducats? De fet, jo conec algun que altre que sembla de l'aristocràcia. Ja, molta casualitat, em sembla que em toquen a mi tots els esperits educats i silenciosos. Però vaja, què cosa que fas? Ai, que remate bé la faena. Acabada una sessió, sempre és convenient enviar els esperits de tornada al més enllà. D'un en un i amb tota solemnitat. Vostè creu que això funcionarà? Absolutament. Bé, que l'intentar-ho no perdrem res, no? Tot el contrari. Vinga,
poder que em donen els 4 elements, envie les ànimes a casa en bon vent. Moltes gràcies. Què? Com es troba ara? Millor. Però que molt millor. Per la lluna plena i pel sol ponent, per la terra negra i el foc de l'infern, pel poder que em donen els 4 elements, invoque les ànimes a fer-se presents. Què? Venen o no venen? Ausades que es fan de regar. Mare, Ja em fa mal el cap. Això és que s'acosten els espirits a poc a poc. A poc a poc. Sí. Ja es nota al meu voltant. Veieu com sí que té poders. I estan ací. Ja estan preparats per escoltar-los, per ajudar-los a resoldre els seus problemes. Segur? mare, per favor, vols parlar d'una vegada? Per favor. Siga vostè tan amable, marquesa de Balbat. Comprendrà que és una mica difícil parlar així, a la lleugera, als esperits en general, sense saber qui ens escolta. Està bé. El meu fill i jo estem així perquè tenim problemes econòmics. Problemes greus. De fet, estem a punt de perdre totes les nostres propietats. I en aquestes condicions ja es dirà vostè com ha de fer bon samarí el matrimoni convidem. Com ha de pescar la gallina dels ous d'or. Mira, mare, si duis així, faràs que el matrimoni siga un mercat. Ho dic com és? Un marquès de Palomar en la misèria. On s'ha vist això? Quina vergonya! No t'alteres, iaio. No, iaiet. Sense diners no pesca ni una anguila, això segur. A veure, marquesa, què vol exactament dels seus difunts? Jo li diré. Volem que ens diguen on està amagat el tresor de la família. Un tresor? De quin tresor parlem exactament? Estan segurs de la seva existència? Sí, sí. Parlem d'un tresor extraordinari de joies, de monedes d'or, de... Ai, mare meva! I des de quan està amagat aquest tresor? Des del temps del rei Pepet. No exageres, fill. Segons el diari del tercer marquès de Palomar, es amagara a mitjà del segle XVIII. El tercer marquès. Mon pare. Mira, escoca. Ai, angústies. Ai, dolors! Mon pare? Mon pare tenia un tresor i l'ha amagat? Mon pare era ric i m'obligà a casar-me amb aquella dona horrible i podrida de diners. Mon pare em va fer aquesta canellada! El tercer marquès dona alguna pista en el diari, marquesa? No. I diu per què? Diu per què ho va fer? Diu per què? Marquesa! Marquesa! Hay que sentir en el cor la más sagrada del amor. Exagerada. Ay, qué tierno. Marquesa, por dónde ir al sofá? Mare, mare, Marquesa! Pare, mon pare tenia un tresor
família que no aparegueren mai. I els baguls plens de monedes del primer marquès de Palomar. Ai, jo que pensava que era una llegenda familiar. Oh! ¿Alguns de monedes, Yayo? ¿Y per què era tan ric el primer marquès de Palomar, Yayo? Perquè era un pirata. Parlant respecte a Ramonet, no li feu cas, i el meu és. El nostre avantpassat no era un pirata, era un corsari. Tota una altra cosa, sí senyor. Però es pot saber què li heu fet a aquesta pobra dona? Està blanca com la paret i tremola com una fulla al vent. Així el senyor Marquès, que ha perdut un poquet els nervis. Home, vostè, què havia de dir-ho? Pobre Yayo, pobre Yayet. Li assegure que en sobren els motius per a fer-ho. Però resulta que mon pare era ric. Home, això no és cap novetat. Ric no! Riquíssim! I amagar un tresor en molt bandarra i m'obligar a casar-me per diners amb una dona que... Què? Diré, senyor, que són les seues netes, Una dona que me n'alegre molt de no haver-me-la trobada encara al més enllà. La marquesa i el seu fill volen trobar aquest tresor. Però si nosaltres poguérem ajudar-los. Això no ho sabem encara, Marquès. Haurem de parlar-ho en calma. Miren, jo ara crec que hauríem d'entrar en la marquesa i Gorchamari i estar atents a tot el que puguem parlar. A més que la mèdium espero més altres visites. Per favor. Per favor. Gràcies. Ja està més tranquil·la la pobra dona. Ai, me n'alegre molt, senyora. Què li haurà passat? No fa més que repetir que ha sentit la marxa la de la mort. No li fas a vostè cas, que exagera. ¿Será de veres? ¿Será que per fi ha aconseguit invocar els esperits? Això no ho dubte ni un moment. Vostè és capaç d'aconseguir allò que vulga. Per l'amor de Déu, diga vostè alguna cosa. Vostè ha treballat per altres mèdiums. Sap com són aquestes coses. Digue'm, què em pensa, sincerament? Que sí que he invocat els esperits o que la marquesa està com un canari flauta? Sí, senyora. Sí que sí que són els esperits o que la marquesa està com una gàbia? Sí a tot, senyora. La marquesa té el cap com un carrusel de fira. Però jo diria que vostè ha fet alguna cosa més que invocar els esperits. Els ha convocat, senyora. Per què? Per què ho diria? Perquè jo no els veig enlloc, ni escolte les famoses veus de tomba, no, ni tan sols he sentit la matxa helada de la mort, que diu l'altre. Senyora, ha de tindre paciència. Els esperits necessiten el seu temps. Prendre confiança. No voldrà vostè que li posen la mà damunt en la primera visita? Que no. Que en el seu lore, caram. Ja això pot arreglar.
Gràcies. Moltes gràcies, sigues qui sigues. No només per la fe, sinó per demostrar-me que jo també tinc poders, com a mare. Quin encant. Sempre als seus peus. Senyora. He sentit com un fred. Però no m'ha semblat el de la mort. Meravellosa. És meravellosa. La visita que esperaba, señora. Señora. Hola. Bon dia. Per favor, la cadira. I vostè continua per allà dins? Oh, Dins, fora... Això és relatiu. M'alegre molt de que hagi tornat, senyor Poquet. és que necessitem tant parlar amb Núria. La família de Núria. No se pren gran cosa. Ja us haurà ficat a l'esta xica. Després es queixarà de no haver-nos vist. Ok. Ui, quina criatura més descarada. Ah, Seran totes així en el segle XXI? No. Que Rita és molt dolça. Clar, que està morta. A saber com seria si continuarà viva. Per la lluna plena i pel sol ponent. Per la terra negra i el foc de l'infern. Pel poder que en donen els 4 elements, invoquen les ànimes a fer-se presents. Que bé ho diu. Sembla mentira que no m'hagi adonat abans. ¡Así es mi fill meu! ¡Ay, qué gran estás! ¡Sí que re bonico! ¡Ay, Valentí! Chico, quina gràcia! O sea, és que t'has envellit, fill meu. Et recordava en més i en menys que no sé com es recordava, la veritat. Què? Se li apareix algú o no? Ai, que redescarat és. És que és cagat a sa mare. Sí, la veig. La veig entre la boira. No acaba de fer-se present. Toca-la. Com? Que la toques. Si la toques, ho nota. Ah, sí? I vos que això com ho sap, senyor Marquès? Això té igual. Toca-la. Ah, ara sí! Ara sí que t'has enrosat. Núria, no te'n vagis. Necessito el teu consell. No sé què vol que li parlen, que li expliquen el problema. Mira, Mari, jo te l'explico en 2 paraules. El problema és que el pare és més antic que l'anar a peu i no fa més que posar pegues a tot. Això no és de veres, Núria. Jo som molt comprensiu. Tu ja el coneixes. Però aquesta sí que té unes coses que... Què? Voleu parlar clar? No sé què vol. No sé què vol. Potser que parlen més clar. Està bé que sàpies que tota esta moguda és només perquè vull fer un tatuatge. Un tatuatge. En 7 anys no m'haveu cridat per a res. I ara he de decidir sobre un tatuatge. Però quina barra que teniu els dos. Què és un tatuatge? Dit així, sembla que no és gran cosa, de veritat. Però és que no vols fer un tatuatge qualsevol, Núria. Que vol omplir-se l'esquena amb el guerrillo de Picasso. Quina barbaritat. Que vol fer-se aquí en l'esquena? És que no m'expliqueu res. Ui, El Guernica de Picasso. Però tu has perdut el cap o què? Mira, abans t'arranque la pell que et deixe fer i sa barra passada.
Chiquete, ¡Ah! ¡ay, que no me lo ¡Ah! ¡Hola, que te vas a pelear! ¿Qué Núria, pasa? per favor, Mira, és el teu fill, fill meu. Home, perquè... no sé. Chiquito, no sé. Ai, quina frescoreta més bona. És un plaer. Cat, jo crec que ta mare s'ha arrencat el que pensa. Sí, i t'ha donat la raó. I de quina manera? Ai, fill, mira, si vols fer un tatuatge menudet, podem arribar a l'acord. Una floreta, una estrela, un pardalet o una calavera, si us fa feliç. No vull que arriscar-me, que no li agradi i em faci la pell a banderes amb els dents. Moltes gràcies per tot, senyora. Ens ha fet vostè un favor immens. No hi ha de què. ¿S'acompanya vostè, per favor? Encantada. Ai, criatura. I vostè ja s'ha pot trobar necessitada alguna coseta, eh? Una tasseta de té, un gotllo d'aigua... És el que estem. Moltes gràcies. Núria! Núria, què ha passat, Núria? Te sentes cridar? No passa res, carinyet. M'he disgustat un poc, però ja se m'ha passat. Per culpa de Ramonet? No. M'he disgustat en el meu fill. Ramonet m'ha consolat. Que bonic! Sort d'estaire tan bo. He estat a punt de desmayar-me. Senta-se usted. Què patges? Senyor Marquès, em sap mal trencar la màgia del moment, però Què? que Núria ja ha resolt els seus problemes i nosaltres estem encara així patxoqueta. I què? Ja se saben les teues preses? És que si ella se'n torna al més enllà, com m'agradaria acompanyar-la. Per favor. Senyora. Princesa meua. Ai. Ja sos està enredrant per moments. Serà millor fer alguna cosa i de pressa abans que estos dos no armen una bona, però bona de veritat. Senyora, què li sembla si entra a veure com es troba la marquesa que ja fa estona que descansa? Que dormi com una soca, voldrà dir. Sí, té raó. Molt bé, xats, a veure. Espere. Vostè dirà, senyora. És que encara no sé què volen de mi. Ai, però no es preocupe ara per això, dona. Però com no he de preocupar-me? Si la marquesa de Palomar no és satisfeta de ma casa, el desprestigi serà inevitable. I en el desprestigi vindrà l'orgull. No tinga tanta pressa, senyora. Qualsevol diria que està vostè desitjant d'afonar-se en una misèria. Amunt el cor. Amunt! Com? Que ha d'aprendre a concentrar-se en els pensaments positius, senyora. Només en els positius. No veu vostè que n'és a resolt la història del tatuatge? Això sí, però encara no sé com. Ui, em sembla que ja no cal que vaig. Un fantasma! Un fantasma! He vist un fantasma! No és culpa nostra, paraula. No he fet aposta, paraula. Fantasma! Calma, criatura, estàs en casa d'una mèdium. Oye, en ma casa és normal trobar fantasmes. Sí, pero era horrible a más no poder. Un monstruo de 2 caps. Horrible dit! Ai, que vergonya! Estrellita, i què mate? No estaria somiant, por tu mare. No, bé, no crec. Ma mare s'ha dormit de seguida. Jo estava entretingut amb les revistes. I de sobte he alçat el cap i he vist el monstre. ¿Dónde estás sola, porcha Mari? Perdona, mare, només volia estirar les cames. Marquesa, si es troba vostè millor, podríem intentar de nou parlar els seus difunts. Poden intentar-ho, sí, però no crec que traiguem el aigua clara. No cal tornar a invocar-lo, senyora. Marquesa, vostè ha parlat abans del diari del tercer marquès de
Palomar, explica en ese diari per quin motiu amaga el tresor. Sí, perquè la seva dona era massa capritxosa per a deixar-li una fortuna sempre. Tenia por que ho malgastara tot i la família es quedara sense res. El mate. Jos busca l'altre mort i el mate. No té sentit. No té sentit que si volia preservar la fortuna familiar no deixara pistes d'on trobar-la. Quina intel·ligència. És veritat, mare. No té sentit. No serà que el tercer marquès desvariava? O que el pobre home es va morir abans de poder deixar alguna pista. Això sí que pot ser, perquè, segons diuen, el tercer marquès va morir en un accident. Tornava de fer una volta pels seus camps amb Ramonet, un llaurador de confiança, i el carro caigué per un barranc. Una desgràcia. Sos de veres. Te'n recordes, Ramonet? Com vol que no me'n recorde, com per oblidar-ho? Qui sap si li duia alguna cosa a aquell llaurador? Però l'home va morir al l'endemà, sense dir ni pluna. Intentaré convocar el llaurador. Parla, Ramonet. Què digué mon pare abans de morir? Pensa, home, pensa. He de saber si pots dir-los alguna cosa a aquestes persones, que ells descansaran i a nosaltres ens seran l'ànima quieta. A veure si podem tornar al més enllà d'una vegada. Si no desitgen altra cosa que tornar-me'n al més enllà amb tu, que no ho veus. Però és que el marquès no va dir res de profit, que només... Què? Que només parlar de l'hort. I què digué? Com vostè vulgui, digué. Ramonet, si vas a l'hort, porta figues de la tercera figuera i albercocs del tercer albercoquer. Veieu vostè quina paga de dir abans de morir-se. La tercera figuera, Dolors! El tercer albercoquer, Agustín! Què? Què tenen de particular esos arbres? Que eren els nostres preferits, iaio! I que donaven les fruites més dolces, iaie. Que els pares ens encarregaren a l'ombra de la tercera figuera. I vam nascer a l'ombra del tercer albercoquer. Ja deia jo que les trobava una mica silvestres. Això és, filles meues. Ja sabem on està soterrat el tresor dels marquesos de Palomar. El tresor està soterrat. Soterrat a l'hort del marquès. Sota la tercera figuera. Sota el tercer albercoquer. Soterrat. Soterrat a l'hort. Molt ben fet. Princesa. Però es consigue sabes així per una raó. Ai, que ha sigut de veres. Ai, que un esperit ha parlat per la meva boca. Ai, quanta raó tenia Candela! És vostè una mèdium extraordinària! La millor. Ja ens tocava eixir de la misèria. Gràcies, moltes gràcies. Miren, la senyora Mèdium necessita descansar després d'un esforç tan gran. Jo els acompanyaré a la porta. Mira. Ai, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tu, princesa. Això se'ns va de les mans a la carrera. Senyora, no creu vostè que ha arribat el moment d'enviar els esperits de tornada al més enllà? Amb tants pel mig, així no hi ha qui neteig. Tornem a casa, Dolors. On hem d'estar, Agustín? Tornem junts, veritat? I tant que sí. I jo? Tu nosaltres, filla. La nostra filla, la adoptiva. Escolte, hi han d'anar-se'n tots. Absolutament tots. Això és
dona. Per favor. Ai, l'amor. Està bé, senyora, si tant ho desitja, pot fer vostè una excepció amb el marquès de Palomar. El tercer marquès. El que amaga el tresor. El seu fill, senyora. Jo no sé com seguirà el pare, però el fill està apanyat. Per la lluna plena i per sol ponent, per la terra negra i el foc de l'infern, pel poder que em donen els 4 elements, envie les ànimes, llevat del marquès, de tornada a casa per a sempre més. Adéu, iaio! Adéu, assistenta! Quina pau. I que ho digues. No serà fàcil, marquès de Palomar. Però si tu vols, podríem intentar-ho. Y ha conseguido. A mi em sembla que esta parella ja no necessita carabina. Per la lluna plena i per sol ponent, Per tots els planetes que hi ha al firmament. per la terra negra i el foc de l'infern, Per l'amor que es lliure